L'edat no hauria de ser un impediment per dominar les noves tecnologies i així ho han demostrat gairebé una quarantena de persones de més de 60 anys que en els darrers mesos han participat en els tallers de capacitació mòbil organitzats per l'Ajuntament de Mataró i les biblioteques de la ciutat. Aquests tallers tenien una peculiaritat. Els mentors eren una quinzena d'alumnes de quart de secundària de l'Institut Damià Campeny que havien escollit prestar aquest tipus de servei comunitari amb el suport d'Eduquem-nos, una empresa especialitzada en capacitació digital. Inicialment el que teníem molt clar és que el públic Diana eren aquestes persones grans que tenien aquestes necessitats, però alhora vam pensar que els professionals naturals, diríem, en el tema de les noves tecnologies, són un altre col·lectiu moltes vegades poc tingut en compte, menys tingut, que són els joves que tenen molt a donar des d'un punt de vista de coneixement, però també des d'un punt de vista humà, no? I també ens passa el mateix amb l'altre col·lectiu, amb aquest col·lectiu Diana, de persones grans que tenen molt a donar i moltes vegades només ens fixem en allò que no tenen, no? En aquelles dificultats. Per tant, vam entendre que podia ser una bona combinació. El format de mentoria enteníem que podia anar molt bé, no? D'aquest suport, d'aquest acompanyar, de no infantilitzar la persona gran que està aprenent, però sí acompanyar-lo en aquest aprenentatge, en la incorporació i la capacitació en el tema digital. Passats els mesos, es pot afirmar que el resultat de combinar gent gran i adolescents ha estat tot un encert, tenint en compte que tots els actors implicats n'han extret coses positives. Jo la valoro molt bé i a més està així que sembla que estiguis amb els teus nets, que són els que t'ajuden a tu, i ha sigut molt enriquidor per mi que els joves vulguin estar amb les persones que ja som una mica més grans. Al principi no tenia la idea de fer aquest d'esto perquè no sabia de lo que aniria, i quan vaig entrar i vaig veure quina gent hi havia em va agradar bastant, i la veritat que m'ho he estat passant molt bé i m'ha agradat molt, i m'ho he passat molt bé amb la Conxita i amb la Vicky, que no ha pogut vindre, però ens ha agradat molt. Els tallers s'han impartit a les tres biblioteques de Mataró i en aquesta ocasió han permès a la gent gran familiaritzar-se amb l'ús d'aplicacions mòbils relacionades amb la salut. Ens han ensenyat a posar-nos a la nostra salut, que és molt interessant poder mirar i demanar hora, i totes aquestes coses de la meva salut ens ho han ensenyat, i també a veure l'e-mail, com fer anar l'e-mail, obrir com parlar per que s'escrigui, vull dir que amb la Marcela ha anat molt bé i ha pres coses que jo ja més o menys ja sabia, però que ha sigut molt engrescador. Iniciatives com aquestes són les que de cara al primer trimestre del 2024 hauria d'acollir el Care City Lab. En aquest equipament, que es troba en la fase final de construcció, s'hi aglutinaran investigadors de disciplines diverses per fer recerca i oferir serveis que millorin la qualitat de vida de la gent gran.